Bona nit, que el Loach està aquí. Per mi és una satisfacció tenir-lo, encara que sigui per només 24 hores, a la Filmoteca, però ell ha acceptat de molt bon grat protagonitzar aquesta arrencada de la temporada 2018 amb una retrospectiva molt àmplia de la seva obra. Són 16 pel·lícules. Vull agrair també molt especialment la col·laboració del British Council per aquesta sessió i obre la porta a noves col·laboracions, perquè queden altres pel·lícules i altres materials molt interessants d'aquest Loach per seguir exhibint en el futur. Ens hem posat d'acord per projectar amb la seva presència la que fins ara ha estat la seva última pel·lícula, que és I, Daniel Blake, una pel·lícula que ell havia dit que es retirava del cine, però que les circumstàncies polítiques el van fer retornar, i retornar amb tan bon peu que va fer aquesta meravella de pel·lícula, que a més va guanyar per segon cop la Palma d'Or del Festival de Cannes. Per tant, thank you very much for being here, Ken Loach. Thank you for your films, and keep fighting with other projects that I'm sure you have in mind. M'agradaria començar aquest debat preguntant-li o comentant algunes coses, i la primera és quins elements troba en el cinema per utilitzar-lo com aquesta arma de conscienciació social, de denúncia i de proclamació d'uns determinats valors que cada vegada trobem més en falta a la nostra societat. Quina és l'especificitat del cinema per ser utilitzada amb aquesta intenció política que hi ha darrere de les seves pel·lícules? Wow, well, that's a big question to start with. First of all, can I say a big thank you to the Film Tech and to Steva for showing the films. It's a real privilege to come back. Bé, moltíssimes gràcies. És una gran pregunta realment per començar, però abans de respondre la pregunta voldria donar les gràcies a la Filmoteca i a tu, Esteve, perquè realment és un privilegi tornar a ser aquí. I haven't been back here for over 20 years, and it's a great joy to see some old friends that when we worked together then. So it's a real privilege and pleasure to come. Fa 20 anys que no havia estat aquí, i realment ha estat tot un plaer trobar-me amb vells amics amb els que havíem estat treballant. Estic encantat de ser aquí. What makes cinema special? If we think of resistance, I suppose, is the question. Suposo que la pregunta és què fa el cinema especial si estem pensant en resistència. I think cinema, because it shows us who we are, and it can show us in real human situations, real situations where our choices are presented to us, that it can be very, very harsh choices. I think it can show us our world so that we see it more clearly. Doncs el cinema ens mostra bàsicament qui som, i ens mostra situacions reals, humanes. Ens mostra també les opcions que tenim davant nostre, que de vegades poden ser molt dures, i per tant ens pot fer veure el món d'una manera més clara. Because when we're living our lives day by day, we tend not to see what's happening often with much clarity. Moltes vegades en la nostra vida quotidiana tendim a no veure les coses amb massa claredat. But if you can find the right story that really reveals how people are with each other, then maybe it can shine a light on the whole society we live in. Però si pots anar a parar a la història adient que ens mostra la realitat entre uns i altres, doncs és possible que ens permeti veure la societat amb la que estem immersos. And
And we can see we live in a world where there is great cruelty done to many people in society. Great cruelty. I podem veure que vivim en un món en el que realment es fa una gran crueltat a moltíssimes de les persones del planeta. And in this case, the story of this film, the cruelty is quite conscious. The government knows exactly what it's doing. En el cas de la pel·lícula que acabem de veure, la crueltat és perfectament conscient. El govern sap perfectament què fa. And so I think if we can share that perception, then it might give us a sense of solidarity to give us the strength to fight back. I per tant, si podem compartir aquesta percepció, és possible que neixi en nosaltres una certa solidaritat que ens doni la força per lluitar. And I think cinema can capture the intimacy on the it can do two things. It can capture the intimacy of personal relationships. Crec que el cinema pot fer dues coses. D'una banda, copsar la intimitat de les relacions personals. And it can also reveal the structure of society. I d'altra banda, mostrar l'estructura de la societat. And those two things, if we can connect those two things, that's dynamite. Si aquestes dues coses, si som capaços de connectar-les, això és com dinamita. Thank you for resuming in few words all the whole of your life and your career. Li volia preguntar també perquè en les els seus rara vegada firma o gaire pràcticament mai no firma els seus guions. Ha treballat amb diversos guionistes, amb diversos escriptors, en diferents èpoques, però tanmateix hi ha una marca de fàbrica, una marca d'autor, com dirien els francesos, Ken Loach. On acaba el treball del guionista i on comença el treball del director per posar en escena aquest treball aliè, però que acaba fent-se el propi, acaba fent-se el seu, i sempre acabem veient una pel·lícula de Ken Loach. Well, I think if it's a successful relationship, that's a question you don't ask. Sí, la relació és exitosa, aquesta pregunta ni la planteges. Because it's a partnership, and it's a friendship, and it's a mutual dependence. Es tracta d'una aliança, es tracta d'una amistat i d'una dependència mútua. And the one thing it is not is territorial. I si alguna cosa no és, és territorial. I've been really lucky. I mean, I've worked with some wonderful writers. Jo tinc moltíssima sort perquè he treballat amb guionistes excepcionals. Three in particular over quite long periods for each of them. Tres concretament i durant un període prou llarg. There was Barry Hines, who was a novelist and a school teacher. Barry Hines, que era un novel·lista i a més era professor d'escola. And had a great way of capturing the life of his region, which was South Yorkshire. I a més tenia la capacitat de copsar perfectament la vida de la seva regió, que era el sud de Yorkshire. A warm humanity and a great sense of comedy. Una persona amb una gran calidesa humana i amb un gran sentit de la comèdia. Jim Allen was a working class man from Manchester. Jim Allen, que era una persona que pertanyia a la classe treballadora de Manchester. He'd been a miner, a building worker, a dock worker. He'd done all the manual trades before he became a writer. Una persona que havia treballat com a miner, com en la construcció, en les drassanes, i que havia fet moltíssimes feines manuals en la seva vida. A great trade unionist, a great socialist. Un gran sindicalista també i gran socialista. I learned a lot from Jim. Em vaig aprendre moltíssimes coses d'ell. We did many films together. He wrote Thierry Libertad, that we shot here. A wonderful writer.
Va escriure moltíssimes de les meves pel·lícules i va escriure Terra i Llibertat, de la que parlàvem abans. And for the last over 20 years I've been really lucky to work with Paul Laverty, who some friends here will know, of course. I en els darrers 20 anys he tingut la sort de treballar amb Paul Laverty, que sense cap dubte doncs algunes de les persones aquí coneixen. And he he's a wonderful writer, and he is writes wonderful relationships within families and in workplaces. És una persona, un escriptor realment fantàstic, que a més sap també copsar bé les relacions interpersonals, ja sigui dins de la família o en el lloc de treball. And he began as a lawyer, as a civil rights lawyer in the struggle in Nicaragua, in the front line, recording the abuses of the Contra terrorists, sponsored by the US, of course. In the front line, recording the atrocities committed by those American-backed terrorists. So huge respect for Paul and a very good friend. I ell va començar treballant com a advocat de drets civils a Nicaragua, en la primera línia de front, lluitant i deixant testimoni del que feien els contraterroristes, evidentment finançats per els Estats Units, i tinc un gran respecte per la seva feina i a més és un gran amic. And I think the ideas, you know, the ideas start between us, really. They start somewhere between where Paul lives in Scotland and where I live down in England, and we send each other messages and football scores and all the important things, and ideas emerge, and we talk about it all the time, but Paul does the writing. I el Paul viu a Escòcia, jo visc a Anglaterra, ens anem comunicant sempre, ens enviem missatges, ens enviem els resultats de futbol, bàsicament parlem de les coses importants de la vida, tenim aquesta relació, que és una relació evidentment d'amistat, però ell és qui escriu els guions. And I guess we talk about it at all stages, really, you know, in the process of while Paul's writing it, and then when we're casting it, and then when we're shooting it, and then when we're cutting it. So he's always present, you know, and or whenever he can be, and it becomes a joint enterprise. I ell doncs escriu i treballem plegats en totes les fases del procés, durant l'escriptura del guió, quan hem d'escollir els actors que faran els personatges, durant la filmació com a tal i després durant l'edició. Sempre que pot estar present, i és una grandíssima aliança. En aquesta relació col·laborativa entre guionista i director, hi ha una tercera pota essencial, que són els actors. Són els que encarnen i donen vida a aquests personatges tan quotidians, tan propers, tan aparentment naturalistes, que veiem a les seves pel·lícules. Però jo sé, perquè m'ho han dit, que el seu mètode de direcció d'actors també és molt, molt peculiar, que negocia aquestes informacions i aquest treball amb els actors a partir del guió d'una manera molt, molt, molt peculiar. Jo no sé si, com els mags, estaria disposat a revelar el seu truc, la seva tècnica de treball amb els actors per obtenir aquesta impressió de realitat tan, tan evident que hi ha a les seves pel·lícules. Well, I think there are one or two friends in the audience who know the truth, so I have to tell the truth, I think. Bé, aquí presents hi ha una o dues persones que saben la veritat, per tant, suposo que hauré de dir la veritat. Well, I think, I mean, first of all, it's the director's job. Well, the most important thing is to find people, to bring the story to life, that the audience will warm to, will care for, will smile with, will share their lives and believe in.
Bé, primer, el més important de tot és trobar la gent capaç de portar aquestes històries, de donar vida a aquestes històries, i que siguin capaços, doncs, de tocar la fibra sensible, de fer somriure al públic, d'emocionar el públic, de preocupar i de fer, sobretot, creïble la història, el que la gent hi cregui és capdalt. And it's a director's job, having found the people, to make them as good as they can possibly be. Because that's what the audience sees. And it's the director's job to make them absolutely as good as they can possibly be. I per tant, l'altra feina del director és, un cop trobades aquestes persones, aconseguir que facin una feina tan bona com sigui possible, perquè al cap i a la fi és el lloc, és precisament això el que el públic veu. So the first thing is, it's obviously easier for the actor to live the story as you see it, as it would have happened in life, you know, in chronological order. So, I mean, that's the first rule, is shoot the film in the order in which the events would have happened. So that's non-negotiable. You actually have to do that. Per un actor, evidentment, és més fàcil viure la història tal com funciona en l'ordre cronològic de la pel·lícula. Per tant, seguir aquest ordre és una cosa essencial i no és negociable. And just as in life, you don't know what's going to happen at the end. Però de la mateixa manera que en la vida no saps què passarà al final. And every day you live, you experience it with all the possibilities of tomorrow in your mind. I cada dia vius amb totes les possibilitats obertes del demà. So I think it's important that when actors are playing a scene, they have all the possibilities in their mind of what's going to happen next. També em sembla molt important que quan els actors interpreten un paper tinguin totes les possibilitats obertes davant d'ells del que passarà després. So that means you can't reveal the whole script. I això vol dir que no han pogut veure tot el guió. This is the rabbit. This is the rabbit from the magician. Yeah. So that's really important. And we had my very good compañeros in the audience know that when we did Thierry Libertad, we were talking about it just earlier this evening, that there are certain things there that were a surprise and had to be a surprise. En parlàvem abans amb alguns companys del rodatge de Terra i Llibertat i justament comentàvem el fet de que és necessari que hi hagin sorpreses. És a dir, de vegades ells estaven sorpresos durant el rodatge, però és que aquestes sorpreses són necessàries. And it's quite dangerous. It can be, because you don't know how it's going to work. Però, clar, també és una mica perillós, perquè no saps si allò funcionarà o no. Thank you. Algunes vegades, no gaires, ha recorregut a la història, molt específicament a la Guerra Civil Espanyola, però també a la independència i a la Guerra Civil Irlandesa. Aquestes incursions al passat, és perquè li interessen específicament aquests temes o perquè li ajuden millor a entendre les conseqüències en el present? Per exemple, en el cas d'Irlanda, l'actitud colonialista del govern britànic, en el cas de la Guerra Civil Espanyola, les traïcions i la Guerra Civil dintre de la mateixa esquerra amb les seves diferents faccions. Yes, I think that's true. Mainly we've just tried to tell stories about the today, you know, hold the mirror up to the way we live and tell stories about the way we live. Sí, tens raó, i de fet el que nosaltres volem és mostrar històries d'avui i aixecar com una mena de mirall que ens reflecteixi la vida que vivim. But it's also really important that we reclaim our history. Però també em sembla molt important que reivindiquem la història. Because if we know our history, then we are stronger. Si coneixem la nostra història, aleshores som més forts. And the establishments, those in power, they have their history and we have ours. I l'establishment, la gent que té el poder, ells tenen la seva història i nosaltres tenim la nostra. In fact, in the cinemas at the minute are
two very fine examples of their history. Hi ha, de fet, dos exemples molt bons precisament d'aquesta diferència i de la seva història. They both involve Winston Churchill. Per exemple, amb la implicació de Winston Churchill. Now, some of us know Winston Churchill to be an imperialist. Alguns de nosaltres considerem que Winston Churchill va ser un imperialista. A class warrior on behalf of the ruling class. Una persona que lluitava contra les classes en benefici de la classe dominant. Someone who destroyed the possibility of peace in Ireland. Una persona que va destruir la possibilitat d'assolir la pau a Irlanda. Who made a complete mess of his efforts in the First World War. I que va fer tot un embolic amb el paper que va tenir en la després de la Primera Guerra Mundial. And who colluded in the betrayal of Greek partisans after the Second World War. I que després va acabar amb grans traïcions de partits després de la Segona Guerra Mundial. It's a long list. Hi ha una llarga llista. And yet, of course, their history shows him simply as the sole fighter against fascism who saved the world. En canvi, la seva història ens parla d'una persona doncs, que bàsicament va lluitar, ens va salvar del feixisme i va salvar el món. And the struggle for history is very important to us. Per tant, per nosaltres la lluita envers la història, o pel que fa a la història, és molt important. There are critical events that have determined our present situation. Hi ha episodis claus que han estat essencials per la nostra situació actual. The civil war in this country in 1936-39 is one of those events. I la guerra civil en aquest país del 36 al 39 és precisament un d'aquests episodis. The struggle for Irish independence was another hugely rewriting of a false history to us, because Ireland is seen by the British establishment as the British soldiers go to stop the Irish fighting each other. I la història, per exemple, de la independència d'Irlanda també ha estat un altre episodi en el que s'ha intentat reescriure la història i la gent del govern britànic bàsicament pensa que va enviar a l'exèrcit per evitar que els irlandesos es matessin entre ells. Whereas in fact, of course, it was the end of a colonial struggle. Quan, evidentment, en realitat era el final d'una lluita colonial. And Paul wrote a story about Nicaragua, and again it revealed the role the United States played in sponsoring terrorism in that country, in Nicaragua. I el Paul va escriure un guió també sobre Nicaragua, on posava de manifest el paper dels Estats Units a l'hora de patrocinar el terrorisme a Nicaragua. So yeah, I think the struggle for our history is central to any sense of resistance, really, and who we are and why we are where we are is very important. Per tant, la història sí, efectivament em sembla essencial en qualsevol moviment de resistència. Qui som i per què som on som és clau. Una última pregunta abans d'obrir el col·loqui al públic. A qui li hem de donar les gràcies? El que li va convèncer perquè tornés al cinema per fer I, William Blake. Després de que anunciés que es retirava. Well, it was a foolish thing to have said, really, wasn't it? It was really foolish. De fet, va ser com una bogeria, no, dir-ho? It was a casual remark, really, before we'd started filming the one before, when we were in an Irish bog, and I thought, I'm not going to get through this film because it was like a big mountain to climb.
De fet, va ser una mica un comentari que vaig fer una mica casual. Estàvem fent el que ha estat la penúltima pel·lícula fins ara. Perdona, que es diu Jimmy's Hall. I estàvem en una mena de pub irlandès i vaig dir, caram, jo no sé si això ja ho acabaré, perquè em semblava que era com difícil pujar fins al cim de la muntanya. Se'm feia complicat. After we'd done it and Paul and I started talking, there were obviously so many stories to tell, and you know, this seemed to be one. It was something that many people knew, but nobody was talking about, and it just seemed really important to tell the story. So there was no alternative, really. I en Pol i jo parlàvem d'aquest i de molts altres temes que eren importants, de moltes històries que podíem explicar, aquesta era una d'elles, i aquesta en concret n'era una que tothom sabia però de la qual ningú en parlava, i semblava prou important exposar-la. Thank you for coming back, or for never quit your job. Suposo que hi ha moltes preguntes, tenim el temps limitat, però intentarem, si podem ser una mica breus i concisos, podem donar més joc a les preguntes. Hi ha un micro per la sala. Si no, continuo, que jo tinc molt rotllo. Aquí. Bienvenido a Barcelona, en la Filmoteca Kenneth Loach. Para mí es muy importante, yo estoy muy emocionado, pero de tenerla aquí es un placer poderle hacer estas preguntas. Últimamente he tenido la oportunidad de ver una película que es Black Jack, una película del 79, una obra maestra, yo creo, porque es una de sus primeras películas cuando todavía se firmaba Kenneth Loach. Y es una película que me hizo pensar en La Strada de Federico Fellini, por toda la historia y ese ambiente medieval y el circo y, bueno, y todo el resto. Y me gustaría preguntarle si cuáles son sus directores, o si usted tiene unos directores que le han dado la oportunidad de poder hacer su cine tan fuerte y tan de crítica social, de denuncia social y tan impactante como para mí lo ha sido durante mi vida. De Carla Song, que es una película de que usted hablaba hasta hace poco, ha sido una película que marcó mi vida cuando era estudiante universitario y que me dio la oportunidad de poder investigar más sobre su filmografía, y estoy realmente emocionado de tenerla aquí. Gracias por estar aquí. I think the films that that touch you are the ones you see when you're young, I think, and when you're just beginning. Creo que las películas que mencionas son precisamente las películas que uno hace cuando es joven, ¿no? Cuando está empezando. The Italian films of the 50s were critical for me, particularly De Sica. I liked his films. Las películas italianas de los 50 son clave, De Sica sobre todo. Gilles Pontecorvo's film of the Battle of Algiers, spoke to us very much in both in the subject matter, in the way of filming, the energy of capturing guerrilla warfare was very significant to us. La película de la guerra de Argelia también era muy importante porque... La batalla de Argelia me parece muy importante porque creo que captaba perfectamente la energía de una guerra de guerrillas. But I think the films that just touch me personally in terms of warmth and humanity and comedy and generosity of spirit, really, were the films of the Czech Spring that made by directors like Jiří Mencel and Miloš Forman, and I think of all the films that I saw, those are the ones that touched me the most.
pero sobre todo las películas que más me han impactado por su calidez humana, por su comedia también, por su generosidad, son películas sobre la primavera de Praga y, por tanto, Miloš Forman y Idrien Menzel. First of all, thank you, Mr. Loach. My question is, what do you imagine the future will be for people like Dan, or what do you hope it will be? Like, will this film change anything in your head? Sorry, who is speaking? Oh, sorry, did I need to stand up? Yeah. Thank you. Can you repeat the question? Repeat the question, all right. In Spanish. My question is, how do you imagine the future will change for people like Jan, for people like Dan? Vale, la pregunta és, doncs, com s'imagina que el món pot canviar per una persona com Daniel? Well, I mean, that's a big question. És una gran pregunta, realment. I think it depends on the political struggle. It depends what we do, really. Crec que depèn de la lluita política i bàsicament del que fem. If the left can get organized, if we can gain power, then Dan and his class has a future. Si l'esquerra aconsegueix organitzar-se i assolir el poder, aleshores gent com el Dan pot tenir un futur. Surprisingly, for once, Britain is not doing too badly on that score. I sorprenentment, per una vegada, el Regne Unit va prou bé en aquest sentit. The old Social Democrat Party now has a left leader, far to the left of any Social Democrat leader in the rest of Europe. El Partit Socialdemòcrata Britànic ara té un líder que està força més a l'esquerra del que estan els líders socialdemòcrates de la majoria dels països europeus. He was elected due to the arrogance of the old Social Democrats, who thought that no one would vote for a man of the left, but they were wrong. I va ser escollit gràcies a l'arrogància d'algunes persones, precisament del Partit Socialdemòcrata, que estaven convençuts que ningú votaria tant a l'esquerra, i per sort s'equivocaven. And since he's been elected, the party is now the biggest in Western Europe, with 600,000 members. It's grown hugely. I d'ençà que va ser escollit, el partit és el més gran en nombre de membres, de persones afiliades a l'Europa Occidental, 600.000 membres. Ha crescut moltíssim. And it's developing a program based on common ownership and restoration of public services and public investment in publicly owned industries in areas that are desolate, where the old industries are closed. It's developing that program. I està desenvolupant un programa on la gent, bàsicament, es faci la vida seva. És a dir, on tornem a serveis públics, on hi hagi noves inversions en serveis públics, on les empreses públiques i les indústries públiques que havien desaparegut de regions que estan absolutament devastades i desolades, doncs tornin a treballar. Now, if the party can gain power, if that program can be put into practice, and if it can be extended into further public ownership and a real planned economy, then Dan has a future. I per tant, si realment pot tirar endavant, si pot posar aquest programa en marxa i a més ampliar-lo, doncs crec que es pot arribar a un impuls i a una situació econòmica que permeti que el Dan tingui un futur. If they can't get into power, or if the old right-wing Social Democrats regain the control of the party, then the future for Dan is the same as it is for everywhere else in Europe, pretty bleak.
i si no arriben al poder o si es continua amb una mena de socialdemocràcia de dretes, aleshores em temo que el Dan té un futur, no només el Dan, sinó qualsevol persona d'Europa té un futur bastant pelut. But the question seems to me, and everyone here will have a point of view on this, I mean, everyone will have a point of view, but it seems to me that the anger and the alienation that people feel at what they see is happening around them can be turned into positive political energy for the left with leadership. If we don't have the leadership, the anger and the alienation will drift to the right, and we know the horrors that await us there. But I think we're at a critical moment. We're at a critical moment, and it's a choice that will be made. Do we have the strength for the principal leadership of the left to capture the imagination of working class people, or will that alienation drift over to the right and we'll be faced with Trump over here and its equivalent? God help us. Per tant, segur que tothom tindrà el seu punt de vista, jo evidentment tinc el meu. Jo penso que si som capaços d'utilitzar la ràbia i el sentiment d'abandonament que té molta gent per capgirar les coses, doncs podem aconseguir una energia positiva política que vagi cap a l'esquerra, d'esquerres, òbviament, però amb un lideratge fort. Si no aconseguim que aquesta ràbia doncs, avanci per aquesta via, el que tindrem és una deriva a la dreta amb tots els horrors que això comporta. Penso sincerament que estem en un punt d'inflexió important, que cal triar i que cal que l'esquerra tingui més força per comptar i per esperonar la imaginació de la classe treballadora. I si no, doncs, com deia, acabarem tenint una dreta, un Trump en aquí o els seus sucedanis o equivalents. I have two questions, one as an actress and another one as a citizen. As an actress, I'm really not shocked, but I wonder if you have any anecdote about this mystery or secret or not telling all the truth of the script for the actors, if you have any special memory of any actor who finds this unusual. Because I've been told to memorize my words and do as directed. That's one. And as a citizen, I'm quite worried. Telling you beforehand that I come from Venezuela, moved or considering and hoping that maybe you could film something about anybody in Venezuela nowadays. Would you consider that? Bé, és una doble pregunta, diu, com a actriu i com a ciutadana. Com a actriu, la pregunta és si pot explicar alguna anècdota o algun secret o algun record especial d'aquesta manera de dirigir els actors en què no tenen tot el guió i que, com deia, també doncs, pot sorprendre els actors perquè amb ella li diuen doncs, que s'aprengui un cert text, un cert diàleg i que el digui. I després, com a ciutadana, doncs, avança que és ciutadana de Venezuela i li pregunta si sap plantejat o es plantejaria fer algun comentari o fer alguna pel·lícula sobre el tema, la situació a Venezuela. The second question first. I'm afraid it needs a younger man to tell the story of Venezuela, probably even a Venezuelan. Començo per la segona pregunta i em temo que es necessita un home més jove que jo per fer una pel·lícula que expliqui la història de Venezuela i segurament un venezolà. From outside, what is clear is that again the United States has always been determined to kill the possibility of the changes that were happening for the good in Venezuela. And exactly what the balance between the U.S. intervention and the problems that were there anyway, I'm not equipped to say.
Des de fora, el que sembla força evident és que els Estats Units, doncs, com sempre, han fet tot el possible per intentar matar, per intentar acabar amb una possibilitat de canvi que semblava que apuntava pel bon camí. Després, pel que fa a l'equilibri entre la intervenció dels Estats Units i el que passa realment, doncs penso que no estic prou ben posicionat per opinar. But as for a story that you mentioned about the surprises in filmmaking, we were talking with friends before the showing from Thierry Libertas about things that happened in that film, and there's one scene towards the end when the militia fighting for the Republic are confronted by the new army led by the Stalinists, organized by the Stalinists, by the Communist Party, and they're ordered to lay down their weapons. Justament pel que fa a l'altra part, a la sorpresa que deies dels actors i la pel·lícula, abans estàvem parlant amb uns amics, abans de la projecció parlàvem amb uns amics que havien participat a Terra i Llibertat, i estàvem parlant d'una escena cap al final de la pel·lícula on hi ha una milícia que lluita en favor de la República i que davant seu doncs, té l'exèrcit organitzat estalinista. And the militia are ordered to lay down their weapons. I la milícia doncs ordena que es deposin les armes. Which of course they don't want to do. Cosa que òbviament no volen fer. And there is uproar amongst the militia refusing to do it. I hi ha una bona part de la milícia que es nega a fer-ho. And finally they start to lay down their weapons. I al final comencen a deposar les armes. But one man is so angry by what happens, he fires his rifle in the air as a show of defiance. I hi ha, però, un home que ha estat tan absolutament enrabiat que agafa la seva arma i dispara cap a l'aire. Fearing that the... And the man's in the audience who did that. I precisament l'home que ho fa estan aquí, entre el públic. Fearing that there will be that the new army will get shot at, one of the soldiers points his gun at the towards the militia and opens fire. I tement que es dispari contra el nou exèrcit, un dels soldats apunta a la milícia i dispara. Now nobody knew what was going to happen after that. I ningú no sabia què passaria després d'això. And I had to take the woman who was playing the leading part in the film, take her on one side and say, Rosanna, I'm really sorry, but you get shot at this point. I vaig haver d'agafar a la persona que interpretava la protagonista i dir-li, mira, em sap greu dir-te, però és que ara aquí a tu et disparen. And Rosanna said, I don't want to die. I la Rosanna diu, no, perdona, és que jo no em vull morir. I said, I'm very sorry, but it's in the script. Em sap molt de greu, li vaig contestar, però és que està al guió. But the... So, we play... She did that. She ran forward after Miguel Angel had fired his rifle in the air. She ran forward to stop the any more firing from the other side, and in the shot that was aimed at Miguel Angel hit her and killed her. I doncs després de que el Miguel Angel disparin a l'aire, ella corre per intentar aturar que hi hagin més trets i es posa davant d'un dels trets que anava cap al Miguel Angel i efectivament mor. Now in the story when she dies, in a way the hopes of the revolution die with her. D'alguna manera, en la història, quan ella mor, també moren amb ella els somnis de la revolució. And what was important from the point of view of telling the story was just to see the coming together, the absolute grief for her death, but also the grief for the knowledge
that this was the end of the dream. I el que és molt important a l'hora de narrar aquesta història és el que es produeix, perquè hi ha un sentiment d'unitat, de dol i de dolor, tant per la mort d'ella com per la consciència de que el somni també ha mort amb ella. And I thought, if we rehearse this, when it happens, whatever feelings, the instinctive feelings people have will have gone, because they'll have been used up in the rehearsal. I jo penso, si això ho assages abans, els sentiments, l'instint que tindries, ja s'hauria esfumat, perquè ja ho has assajat. So when she fell, that was a surprise to everybody in the film. And I think the way they played it, nothing I could say, I didn't have to say anything, because just realizing what had happened absolutely touched everybody there. And they were terrific. And it's a bit, I mean, it still gets to me now when I see it. And it was nothing, I didn't have to say anything. But the shock of seeing it happen touched everyone. And the shock of realizing that their comrade had died. So I think that was the point of the surprise, really, was to generate that outpouring of grief. And I say, I think if we'd done it another way, it might not have worked. I quan ella cau, clar, sorprèn tothom. I per tant, no va caldre gairebé explicar res, perquè la gent, la resta dels actors se n'adonen i es van sentir tan colpits que l'escena queda absolutament fantàstica sense dir res, insisteixo. Se n'adonen que la seva camarada ha mort i es queden en estat absolut de xoc. I és aquí on crec que el factor sorpresa realment és molt important i genera de manera espontània el sentiment de dol i de dolor que calia en aquella escena. I em sembla que si s'hagués fet d'una altra manera segurament no hagués funcionat. Is there time for one more story about that? Yeah. Yeah, okay. And what happened afterwards was very interesting because Rosanna is from Valencia. And so there was a scene, I said there's a scene to Rosanna. So we found two people to play her parents. And before the film started, I said there'll be a scene in the film when Rosanna comes back, you know, from the fighting. And so we did a little improvisation of Rosanna leaving to go to fight with the militia. Si queda temps, doncs explicaré una anècdota més, perquè després també va passar una altra cosa que em sembla interessant. La Rosanna és de València i nosaltres vam triar dues persones per interpretar els seus pares. I abans de l'inici de la pel·lícula els hi vaig dir, mira, hi ha una escena on la Rosanna torna de la lluita i vam fer com una petita improvisació amb la que la Rosanna doncs, se n'anava. And of course, they were expecting to see... We set up the scene. The day was set, the village was set, the people were in the village, her parents were there. And on the day, they were expecting to see her walk down the street and be greeted and have food and tell stories about what was happening. I va muntar doncs, tota l'escena del dia en qüestió amb el poble, amb els habitants del poble, amb els pares que esperaven doncs, aquesta tornada i s'imaginaven doncs, allò la celebració, la salutació de tothom, les batalletes que s'explicarien. But of course, when we started the film and the parents came out of the house, what they saw was Rosanna's body on a cart brought back by a militia volunteer. I, clar, quan comencem a filmar, a enregistrar aquesta escena, surten els pares de la Rosanna de la casa, s'esperen veure-la amb ella tornar i, en canvi, el que troben és com un voluntari de la milícia està tornant el cos de la seva filla. And
again, I mean, it might have worked if we'd rehearsed it, but I kind of feel it. There, you get a frisson, you get a shiver, a shock, which is ammunition for actors to use in the scene. And I hope that in a way it helps to have that sense of grief in your stomach that wouldn't be there if you'd planned it and read it 6 weeks beforehand. I repeteixo que potser hagués funcionat si ho haguéssim fet d'una altra manera, però jo crec que l'esgarrifança que van sentir justament amb l'espontaneïtat de sentir la intensitat del dol i del dolor, crec que és molt millor que si haguessin llegit l'escena 6 setmanes abans o si s'hagués assajat abans. Hi. Well, I would like to say that I admire your work, like everybody here, and it's the kind of movies I like, but I'm a scriptwriter myself, and I find very difficult, apart from writing it, to arise this kind of movies, at least here in Spain or nowadays. It's a bit difficult, because maybe it's just a feeling, but it's like I think producers think people don't want to see this kind of movies that is not very good for the box office, and I don't see them in festivals. This kind of movies so realistic, kind of social and emotional. Is for me, it's the difference between other author movies, as we say. And so what's the secret, the key to convince people, the people you need, because films are built with teams and producers, and it's an industry-wise question, but I'm very interested in your point of view and everything. Thank you. Comenta que admira moltíssim la feina de Ken Loach, que li agraden molt les seves pel·lícules, que ella també és guionista i que troba que és difícil escriure aquesta mena de pel·lícules. Diu, potser és una impressió, però és que em fa l'efecte que hi ha molta gent que no vol veure aquestes pel·lícules i que, a més, la gent pensa que no venen i tampoc es veuen gaire en festivals, sobretot pel·lícules amb aquest realisme social i, a més, emotives. Per tant, la pregunta seria quines són les claus o com s'ho fa per arribar a convèncer a tot l'equip que es necessita per muntar una pel·lícula, que evidentment és una feina d'equip amb productor i tota la indústria que hi va darrere. I think you're right, it is very difficult. We've just been lucky in that we've been doing it for a long time and the films have an audience. And so they don't lose money. They make a little bit for the people who invest in them. They're cheap. We're cheap. So we can keep going. But I agree, it's difficult. Crec que tens tota la raó. Realment és difícil. Nosaltres hem tingut la sort de poder-ho fer durant força temps. Jo crec que les pel·lícules són per un públic determinat i bé, es fan en el nostre cas amb poca inversió, realment amb pel·lícula econòmica, molt econòmica, i això ens permet anar tirant i amb un retorn de la inversió per la gent que hi ha participat, però sí, és difícil. I think the best thing is always to find a team. I mean, be part of a team. If you're the writer, find a director who is absolutely with you, sees the world through your eyes and you see the world through the director's eyes and you become a team and you find a producer, because without a good producer to find the money, you can be the greatest creators in the world, but you can't do anything. So you need 3 people at least, and find a team, and to me that's the only way I could work as part of a team. I, evidentment, formar part d'un equip. Trobar un equip és absolutament essencial. Si tu ets guionista, doncs has de trobar un director que pugui veure el món a través dels teus ulls i que tu també vegis
el món a través dels seus, que trobar un productor, els diners són bàsics, i a partir d'aquí, clar, si tens la millor creació del món però no tens aquests altres dos pilars, doncs no fas res. Per tant, en un equip necessites un mínim de 3 persones i jo només concebo treballar bé amb equip, amb xarxa. Una última pregunta aquí davant. My question it's about your movie Falling Stones. I was wondering why by the end of the movie the audience knows that the police isn't searching for the protagonist because of the murder, but they are going to give back his stolen van. Why the audience knows that, but by the end the character don't get that relief that the audience knows, and we end with the character at the church. Can you hear me? Yes, just about. Sí, però no entes... Can you say it in Spanish? Okay, sorry. Yeah. Porque al final de la película la policía va a casa del protagonista y claro, los espectadores piensan que van a buscarle por su implicación en el asesinato del... Bueno, como del mafioso. Pero resulta que van para decirle que han encontrado la caravana, la furgoneta que le robaron al principio de la película. Porque otros directores habrían filmado que la policía se lo comunica a él y los espectadores y el protagonista lo descubren a la vez. Pero en vez de eso, lo sabe solamente el protagonista y terminamos con el personaje en la iglesia, en la comunión de su hija. Thank you. Es un spoiler como una catedral esta, ¿eh? Do you know, the honest answer is, the honest answer is that I can't remember. I really can't remember. I'd have to see the film again. La respuesta más sincera es que no lo puedo recordar, ni idea. Thank you anyway. I'm really sorry. Lo You're siento. Probably right. Seguramente tienes razón, ¿eh? Pero... Yeah, I was wondering why. I was wondering why it's that. No. Yeah, it's a good question. I'll have to look at the film again. És una bona pregunta. Volveré a mirar la pel·lícula. Bé, ho sento, però no hi ha de temps per més. Ken Loach ha arribat aquest migdia, no ha parat de treballar a la roda de premsa, entrevistes, etc. Està molt cansat, m'ha demanat que acabéssim, sisplau, a l'hora. No us hi tireu massa a sobre ara al sortir, perquè... Jo estic segur, i això m'atreveixo a dir-ho, jo estic segur de que el convencerem de que torni ben aviat per una altra sessió amb nosaltres. I per tant, deixem-li... També volia agrair per acabar la meva intervenció. Deixo la paraula a Ken Loach per acabar la intervenció de la traductora, de la Emma, que també porta tot el dia treballant al costat de Ken Loach. Your word. I just wanted to say one last thing, which is this, that we've talked once or twice during the day about the possibilities of hope in dark times. Voldria acabar dient una cosa. Un parell de vegades durant el dia d'avui estàvem parlant de la possibilitat d'esperança en èpoques difícils. And it's certainly true when you look around Europe, we don't see many signs of hope, and we see many signs of distress. I és cert que quan mirem arreu d'Europa, doncs no veiem moltes senyals d'esperança, i en canvi sí que en veiem per l'angoixa. But we have a saying in English that it's always darkest before the dawn. Però en anglès hi ha una dita que sempre és més fosc abans de l'alba. And the words I remember best from working in this country, which carry me through dark times, is no pasarán.
Bé, ja ho heu entès, suposo, tothom. Però les paraules que més recordo de l'època que estava aquí era precisament el no passaran, i m'acompanyen sempre en moments molt foscos. Okay.